Dave, oh. Oh, che maco che la sto usando, molto bene. Molto bene. Está aburrido. Está tan triste. A ver.
què passa? Que falta molt gràcies. Molt bé, un fort aplaudiment per aquesta colla de capgrossos de Caldes. Molt bé, moltes gràcies.
pare te crida ara, a veure si vols dir alguna alcalde els hi fa entrega de l'obsequi aquest any i la Carme Palacios, també la regidora, també els hi farà entrega del seu. Els de Gualba. Granyers. Sí, un moment.
El vocal del Vallès de l'agrupació de colles geganteres de Catalunya us vol dir unes paraules. Un moment.